Sabadell no és l'únic equip invicte d'Europa i ara mateix t'ho ensenyaré. Després de la derrota del Bayern contra l'Arsenal aquest passat dimecres a Champions, saltava la notícia. Sabadell, únic equip de les 3 màximes categories de les principals lligues europees que es manté invicte. El conjunt de Ferran Costa suma 5 victòries i 8 empats al grup 2 de la primera federació, mentre que el seu partit de Copa contra el Poblense el va guanyar. Aquí cal fer èmfasis en la part de principals lligues europees, és a dir, aquí les notícies es referien a les competicions espanyoles, italianes, angleses, franceses i alemanyes. Però hi ha més lligues a la resta d'Europa. I en total són 36 equips de 16 països diferents que encara estan invictes. De tots aquests, només n'hi ha un que sigui d'una primera divisió, el Rangers, segon classificat a la primera divisió andorrana, que suma 5 victòries i 2 empats en el que va de Lliga. A mateix Andorra tenim 2 equips més de segona divisió que es mantenen invictes. Pel que fa als altres, tenim 13 equips de segones categories que estan invictes i 22 de terceres, com per exemple a Macedònia del Nord, el país amb més equips invictes amb un total de 8. Tots ells que competeixen a la tercera categoria de Macedònia. El segon país classificat en aquesta llista és Grècia, amb 2 equips de segona i 3 de tercera encara invictes. I el tercer lloc se l'endú un altre país balcànic, Sèrbia, amb un equip de segona i 3 de tercera. Andorra, Àustria, Eslovènia, Noruega, Bòsnia i Hercegovina, Lituània, Ucraïna, Eslovàquia, Sèrbia, Malta, Xipre, Montenegro, Macedònia del Nord, Grècia, Azerbaidjan i Illes Fèroe són els altres països amb equips invictes aquesta temporada.